L'auditori del Palau de les Arts estava de gom a gom. La pianista Fàtima Drusova, guanyadora de l'última edició del Premi Turbi, va captivar els més de 1.000 assistents que ompliren el Palau dissabte passat per gaudir del seu espectacular concert. A Drusova, de 26 anys, l'acompanyava l'orquestra de la Comunitat Valenciana sota la batuta del director Konstantin Trinks. La pianista russa va interpretar diverses obres de Rachmaninov, Borodin i Edvard Elgar en un concert inclòs dins de les activitats de promoció amb les quals el Premi Turbi reconeix el talent dels guanyadors. Fàtima Drusova, que guanyà el seu primer certamen de piano amb 9 anys, va triomfar de nou a València i el públic, de peu, li ho va reconèixer amb un llarg aplaudiment.